Dos dies del Maig de les Dones arriba la tan esperada trobada multilabors. 480 dones, moltíssimes de fora, moltíssimes que han volgut acompanyar-nos un any més a lo que és aquesta trobada, que ja són 4 anys consecutius, 4 anys plenant el cor de Vila-real, doncs d'alegria, de joia, de colors, de vistositat i d'aquestes tasques que fan les nostres dones en associacionisme. És a dir, elles se junten, teixixen, fan aquestes labors que són meravelloses i fomentem aquest associacionisme entre les dones que sempre està molt present en la regidoria de la dona. La veritat és que estem molt contents del resultat. Enguany m'ho hem anat una miqueta més enllà en el temps, a 31 de maig, i ja quasi tancàvem el maig, però molt contents per la valoració, 480 dones, Vila-real, el cor de la ciutat bullint, i molt contenta d'estar així. Un any més, així ens trobem a la trobada multilabors 2015. Crec que, donades les circumstàncies que hem tingut que ajustar la data per motius d'eleccions i de més, de motius d'agenda, i s'ha fet un poc tard en el temps, però de totes formes estem contents, ha vingut molta gent. Tenim vora 500 persones que han vingut de llocs i diferents indrets d'arreu del País Valencià i que es troben ací pues, fent boixets, fent patchwork, fent puntilla, escalat, unes obres d'art que realment passejant per ahir m'he quedat bocabadat de veure totes les coses que es poden arribar a fer amb paciència i amb art. I per tant, també voldria donar les gràcies a tots els que han vingut i sobretot a la Fundació Primavera, que aquest any ha col·laborat en aquests detallets, que són els que rebran tots els que han vingut a participar en aquesta trobada multilabors de Vila-real. We'll be right back.